diuen Estela, soc llicenciada en Ciències Ambientals i tinc una tenda que es dedica a tot tipus de a venda de productes per a tot tipus de cultius i en especial per a cultiu ecològic. He triat el cultiu ecològic perquè és molt beneficiós per al medi ambient. La diferència amb el cultiu tradicional o convencional és que no està permitit l'ús de fitosanitaris ni de fertilitzants químics. També aposta per les llavors ecològiques, aposta també per la rotació de cultius, a diferència del cultiu tradicional, que són més monocultius, no, i no agota tant el terreny. La collita és de més qualitat, però a diferència del cultiu tradicional és menys productiva. Passar-se a l'agricultura ecològica no és que sigui complicat, és que és més costós, perquè al principi ha d'estar 3 anys cultivant en ecològic, sense pesticides, en fertilitzants que no siguin químics, utilitzant llavors o planters ecològics, i durant aquests 3 anys no pot vendre la collita com a ecològica encara, la tindria que vendre com a normal. I no es podria beneficiar de l'augment de preu que té una collita ecològica. A Sueca el que se sol plantar és sobretot hortalisses. Molta gent d'ací de Sueca té campets, té trossets de terra i el més fàcil per a cultivar en ecològic és això, perquè ho té més a la mà. Però també cada vegada més els cítrics i l'arròs també estan cultivant-los en ecològic. El substrat és simplement el terreny on s'assenta la planta i substrats n'hi ha un muntó. També el que n'hi ha són mendes per a substrat, o sigui, el substrat és la base i després ja li se poden añadir pues, diferents tipus d'esmenes, perlita, vermiculita, n'hi ha de tot. L'ideal és que per a cada tipus de planta n'hi hagi un substrat específic, per exemple, per a substrats específics per a orquídies, per a bonsais, per a semilleros, per a un munt de coses. El substrat és on s'assenta la planta i si no és un substrat bo, la planta acaba no tant, acaba inclús morint-se perquè el substrat no és bo. Entonces és important que estigui sobretot ben fertilitzat. Per al cultiu, sobretot de hortalisses, que és el que més es fa, es recomana que estigui ben fertilitzat en fertilitzants ecològics tipus l'humus. L'humus és el que millor va. Una horta urbà és simplement un espai en casa on puguis cultivar alguna cosa. És això, una horta urbà, no n'hi ha més. Es necessita sobretot sol, que tinga moltes hores al dia de sol. I per a fer-ne un doncs, substrat i un maceta o algun espai on la planta puga viure. Es pot utilitzar macetes, poden utilitzar basquets de madera, inclús botelles de plàstic, perquè així també se recicla el plàstic. Es pot utilitzar el que sigui. Com estem molt prop del parc natural de l'Albufera, molta part del terme pertany al parc natural, és una agricultura que és ecològica, és beneficiosa per al medi ambient, perquè no utilitza, com ja he dit, pesticides ni fertilitzants químics, ni afecta tampoc als insectes beneficiosos. Entonces és important. També és beneficiós per a l'economia local, perquè molta gent que té un xicotet camp cultiva en ecològic i després ho ven. Entonces, fomenta també un poc l'economia local i llocs de treball.
El consum responsable és una manera de consumir béns i serveis tenint en compte la naturalesa, les característiques socials i laborals de l'entorn de producció i les conseqüències mediambientals. En consumir local i ecològic, cuidem la nostra salut i la del planeta, ja que afavorim un consum responsable amb el medi ambient i amb la societat en la qual vivim. Implica que al moment de triar allò que consumirem, tinguem en compte els seus possibles impactes ambientals i socials, de manera que preferim aquells que no sols són menys nocius, sinó que contribueixen a construir un model econòmic i social que posa en el centre a la protecció ambiental i a la construcció de relacions més justes i equitatives entre totes les persones. Consumir d'una manera ecològica i responsable està al nostre abast. Solament hem de tindre en compte alguns criteris molt senzills, com és comprar solament allò que necessitem o optar per una alimentació més fresca i natural, fugint dels precuinats. També és important evitar els productes amb ingredients modificats genèticament i rebutjar els envasos d'un sol ús. I recorda, els productes locals, frescs i de temporada ens permeten estalviar desplaçaments. Per tant, consumir-los ajuda a reduir emissions en CO2, principal causa del canvi climàtic. Per últim, no oblides que els animals criats en granges industrials solen ser alimentats per pinsos de baixa qualitat i passa el mateix amb el peix criat en piscifactories, que es tracten amb antibiòtics i pesticides.